l'assistència. Fa 5 anys que va fer un altre acte d'aquesta mena i la dona té audiència i no vaig superar l'emoció de poder-ho explicar, la meva vivència i les cultures que vaig patir. I una explicació és que les tortures no se superen. Se supera una malaltia, però les tortures no se superen mai. Dic això, el que heu vist en el documental, una mica en el seu conjunt reflexa el que cadascú de nosaltres vam patir. Ja que no m'emociono, no se sent res. Bé, doncs continuo. Dit això, que les cultures, tingueu en compte que no s'acaba mai de superar i de fet jo hi ha aspectes que encara no he superat, però bé, la vida segueix i s'ha de viure i s'ha de continuar lluitant, s'ha de continuar fent coses, no? El que us explicaré i seré una mica breu perquè en el conjunt el que deia que era un conjunt de documental però que han explicat un darrere de l'altre un país que era un membre de Terra Lliure tal com els que no ho eren, doncs ja el missatge de les cultures en si mateixes doncs ja estan bastant desenvolupades, no? Jo això que us explicaré una mica és que si les detencions van començar el 28 de juny, a mi em van detenir la nit de l'1 al 2 de juliol. Mentre, va ser que vaig acompanyar amb un cunyat a casa seva, que havia estat sopant a casa meva, i quan vam anar a recollir el cotxe, que estava a Pla de Palau estacionat, doncs ens vam veure abordats per unes persones que immediatament doncs, jo ja vaig entendre que no eren ni mafiosos, ni anaven a robar, ni res, i si no queda la Guàrdia Civil. No? Per què? Perquè la gent que 2 o 3 dies abans havia estat detinguda, doncs una mica ja denotava que eren els companys que havien estat a Terra Lliure. De fet, a casa es pot plantejar la possibilitat de fugir, però jo vaig decidir que si en 3 dies no ens detenien, no em venien a detenir, doncs la gràcia per segona vegada passaria d'allà. Ho dic per segona vegada perquè el 81 també va haver una gràcia molt important de detencions arreu dels Països Catalans que van ser portats davant també a 21 persones. Amb coses tan simples com el que nosaltres ara cada dia podem fer, que és decidir una escalada o dir independència. El 81 va ser motiu d'una gràcia de 21 persones que van anar a parar a l'Audiència Nacional també i abans de la seva nota amb una gràcia. Bé, vaig a recollir, anem a buscar el vehicle per portar un cunyat a casa seva i en aquell moment doncs, vaig ser imputat contra la porta del vehicle d'una forma violenta i una pistola que es va ficar al cap. Quan vaig mirar de reull, doncs ja vaig entendre i perquè vaig reconèixer un guàrdia civil que era un accident. No? Ens van picar a mi un vehicle empunyat amb un altre i amb el cap tot sobre, violentament entre les cames, no? Perquè no veiéssim ni amb ells ni per on podíem anar o per on podíem estar. No? Vaig passar la nit al carrer de la Guàrdia Civil de Tarragona, avui un dia derruït, però que sigui derruït no vol dir que haguem avançat en res, perquè ja fa uns anys va aconseguir construir un búnquer molt important a costat de Joan 23, vull dir que encara li van millorar les condicions. I vaig passar tota la nit en peu contra una cantonada d'una habitació i quan intentava que se m'atracaven els ulls per la dormia, doncs m'adonava un pet per despertar-me i per mantenir-me despert perquè així tingués les meves defenses cognitives doncs, més baixes del que podria tenir un sol persona quan dorm les seves hores o tal, no? No sé quina hora del matí, sí que ja havia sortit i ja havia sol,
doncs va ser introduït en un vehicle sense identificació i me van ficar el vehicle, i vam fer camí que va acabar bé. La qual cosa va significar que ja sabia el que anava, no l'Audiència Nacional, com el que la premsa després se va poder llegir i se va poder mirar, diu sempre, no?, que va ser l'Audiència Nacional. L'Audiència Nacional és de més llarg que la Bossos, tenia la gent imputada en espera de fer declaracions. Va ser conduït a la segona recomanació de la Guàrdia Civil de Madrid, però abans de sortir de Catalunya, ho dic així perquè ells mateixos van dir antes de salir de Catalunya nos vas a decir lo que tu has hecho, no? I me van relatar, vull dir, les accions en què jo havia participat i vaig veure i me van amenaçar que si no mentia aquestes activitats que ells me deien, doncs la meva parella i el meu fill dos serien detinguts i la meva parella seria portada cap a la Sanonja i mon fill seria identificat amb custòdia dels Mossos d'Esquadra. No per l'amenaça ni pel fet que també, però sí, va ser molt impactant per mi que van encertar a les accions de les quals va posar. Eren accions de les quals jo havia participat plenament, però no vam impactar molt. Clar, quan vam veure que no havien ni ficaven ni treien de la meva vida, de la meva participació a l'organització, doncs vaig admetre aquelles accions. Si us penseu que admetre-ho doncs va significar que jo estalvies les estructures, no us equivoqueu. Igual que vaig pensar jo que me les estalviaria, però m'havia equivocat jo també. En arribar a la segona recomanància, l'única percepció que tinc era que jo era un sòdago i que hi havia diferents sales. I em van mantindre sense dormir, em van aplicar la bossa, em van explicar aquí els companys, contínuament cops i bossa, cops i bossa, cops i bossa. No me van aplicar les electrodes, ni tampoc la banyera, sí que me la van ensenyar, que havia una banyera dit, però no me la van aplicar. I bé, doncs una mica també el que s'està mostrant al documental, la mitja forense la teníem de tant en tant, no sé el temps d'un dia per un altre, però sí que és cert que ella mai me va fer aixecar la camisa per veure si portava senyals o no em portava, però jo vaig passar completament d'ella i l'únic que li preguntava era en quin dia estava en comunicació per saber si m'estaven aplicant només les 3 dies o un guaiarà que també sí. No recordo si vaig tindre 2, 3 o 4 visites de l'advocada i no dic perquè sí, ja havien passat els anys. Havien sortit d'allí, però no vaig recordar mai les visites que vaig tindre de l'advocada forense. Sí que van ser vàries i sempre jo vaig preguntar en quin dia de comunicació estava fins que em va dir que estava el tercer i que m'havien augmentat la comunicació. Això, com vosaltres comprendreu, doncs va ser un enfonsament brutal, perquè una de les qüestions en què internes, en què tu te trobes, és en què és la impotència, no? La impotència de saber que aquells homes poden fer amb tu el que vulgui en aquests moments. Eren coneixedors d'altres intervencions que havia tingut la Guàrdia Civil arreu de l'Estat i eren coneixedors també de la manca de persecució que aquestes actuacions tenien. Penseu que el Marcel Dalmau, que us ho ha explicat de la seva experiència en el documental, el tenia al costat, la seva de costat, i vaig sentir, evidentment, vaig sentir com se donava cops contra la paret o contra la porta, no ho sé, contra la paret o la porta.
Penseu que va muntar un fort escàndol allà al soterrani i van entrar a la meva cel·la a preguntar si hi havia escoltat alguna cosa. Vull dir que no hi sentim res. Però si de res, no? Una de les coses també que ens feien era fer-nos ficar sobre la taula fotografies de gent, no? Per fer el reconeixement, que ells deien, no? Eren àlbums, i tinc àlbums, i àlbums, i àlbums. Això a mi, després de sortir, m'ha generat un trauma que encara el tinc, que és que m'ha costat molt associar un nom que acabo de conèixer d'una persona al cap de dos o tres dies. Al cap de dos o tres dies m'ha pogut parlar, preguntar sobre aquella persona que va estar junts per la família i jo no relacionar el nom amb la seva cara. I això ho continuo tenint. Un altre dels traumes, diguem-li així, que vaig dir que genera la bossa, és que vaig estar molt de temps, sobretot quan després de la presó, que no em podia tapar completament. A Madrid fa molta calor, a l'estiu no podia cap problema, però a l'estiu doncs, fa molt de fred i jo tinc un cert costum de tapar-me completament. No podia ni jo ni el meu company que tenia a la mateixa sala, que també era de carrer. No vull exagerar les cultures perquè si no faríem un sortit variaríem tota la qüestió, però sí que van ser diferenciades entre noms, no? Tot i que la tortura, com us ho he explicat, doncs no se supera mai. Penseu que allà a la presó potser no deixo alguna cosa de la comunicació, però bueno, jo després espero que vos pregunteu lliurement, perquè avui sembla que tinc ànims de parlar i així preguntar en públic, no? Com diuen tanta gent, i més de Tarragona. Penseu que el documental aquest de l'operació de la Son, doncs fa 5 anys es van fer una forta campanya en diferents ciutats i jo bàsicament vaig fugir, vaig estar per la sola d'aquí i vaig ser cap a la veïna valenciana, vam estar a Sueca, Gàtiva, Nènia, Milla, València i anem darrerament doncs, a Reus, a la Selva del Camp, que ja ha variat una mica. I sembla que parlant del tema avui doncs, també m'ajuda, però si penseu que estic patint, sí que estic patint, però m'ajuda, no? I m'ajuda, m'estic ajudant també, realment. El que vull també ressaltar és que, malgrat les diferències que teníem amb els companys, aquí a Tarragona es va generar un comitè de solidaritat molt maco, que era molt, diguem, una paraula que jo estic molt acostumat a dir, transversal, no? I escrivia constantment a la presó i penseu que una carta a la presa de la presó és com una bossa d'aire que t'arriba i caldrà ànims i a més no menys a tu, sinó que els funcionaris també és com un avís, no? Diu, és dient aquesta gent o aquesta persona doncs, està comunicada, vull dir, escriuen, se preocupen per ell, venen a visitar gent que no és només la família, sinó que són gent que no també, i a vegades no tenen res a veure en el moment independentista, molts d'ells no tenen res a veure en aquests moments, i dona forces per poder tirar endavant. No? Penseu que un pres, el primer que pensa és en sortir de la presó, no? Tampoc el preu que sigui, però el nexe amb l'exterior és vital, no? És vital. Penseu que les nades que vaig passar a Guadalajara, que estava impressionada a Guadalajara, se va generar una multitud de postals de Nadal, no? I penseu que els funcionaris al·lucinaven, no? No entenien com podia haver-hi aquest moviment i aquesta comunicació, no?
Vull dir, no vull dir noms de la gent que va col·laborar però, i va estar donant suport. Valencia, pero Barcelona.